Continuem avançant, no? en la posada en valor i la consolidació d'aquest espai, que era un espai molt necessari recuperar, no? per al barri d'Albors. De fet, el mandat passat, quan començàrem a projectar la rehabilitació de l'edifici, sense cap dubte l'objectiu inicial era que este barri tinguera un espai públic del que no tenia. I després com ha dit l'alcalde i com ha dit el vicealcalde, després de la rehabilitació del xalet de Benalabar, que és un espai molt vinculat i molt arrelat al barri i a la ciutat de València, la remodelació en diferents fases de la parcel·la, avui avancem, donem un pas més i presentem este projecte de la remodelació del jardí. Bon dia. ¿Podem entrar? Hola. ¿Y si abre? Si es que crec que ya se ha roto. ¿Qué? Difícil ya, ahora muy difícil el ver ya. Es que Sencillo sí que la agarras. ¿Qué tal? Ha sido la intervención más fuerte en la parcela, pero además ha sido, bueno, porque fuese una zona que no necesitara acceso. ¿Esos son ollas? No, esto no llega, esto es la losa hidráulica. Sí, sí. Encontramos esa especie de ahí hay como un pozo. Era un pozo de agua de... Si voy a demanar jo... Això va ser el correu. Si vosaltres no voleu... Estem mirant aquí la dedicar a la distribució de residents. Ah, el xalet és això. Exacte. Els oficis. Tot això és el conjunt del jardí. Que si no acabo de ver. Serà perquè serem una dia d'aire i era supergran. I un tractor fa que parlarem. Sí,